Benvinguts arquinautes, benvinguts a VerQU en català en aquesta minissèrie de SNK 40 aniversari i anem pel capítol 15 a provar el joc POU de SNK dels anys 80-90 variant, vale? Anem a provar. Aviam què tal se'ns en dona, aviam si no perdem massa ràpid i sembla que estem presoners. Fem com explotar. Aquí és com un beat'em up, o com es digui. Estem escapant d'una presó. Tu! Tu no t'havies... No puc entrar. Sí, apareixen 30.000 personatges aquí. La lògica d'aquests jocs que van apareixent 30.000 personatges. El que no entenc és perquè no disparen les seves armes i agafen amb mi i ja està. Amb el personatge que encarnem. En fi, no cal buscar-hi lògica als jocs, simplement disfrutar-los o deixar de jugar si no ens agraden. Com aquests són gratuïts, doncs no, tampoc ens hem de preocupar massa. Si els haguéssim de completar, doncs ja seria una altra cosa, però bueno, els estem tastant, a veure si hi ha algun interessa, no? Que us pugui interessar a vosaltres. Anem al següent, Prehistoric Isle. Bueno,